traduïts, però després va sortir la versió francesa, la versió portuguesa, la versió hindi, el 2012, la versió àrab, la versió japonesa, tot de llengües de centenars de milions de parlants, però també ella es va anar trobant, no sé si conscientment o no, en una mena de campanya personal de recerca i captura del traductor, perquè el seu gran somni és veure traduïda la seva novel·la, la novel·la de la llibertat, la novel·la de la cultura, a totes les llengües possibles. I ja van també, com ha dit el doctor Borrachenko, ja van per una quarantena, i la cosa continua perquè fa molt pocs dies s'ha encarregat la traducció al vietnamita. Aquí tenim el traductor al vietnamita, senyor Nguyen Chinh, que si ho pronuncio bé, però tot just, segurament potser encara no han ni començat, però ja té l'encàrrec de fer la traducció vietnamita. Ell viu a Barcelona, perquè veiem que això no para, aquesta marató de traduccions no para. Jo suposo que bé, tothom qui coneix Enciclopèdia Catalana, molts de vosaltres hi treballeu, els que em coneixeu sabeu que jo he treballat en aquesta casa 23 anys i no fent altra cosa que justament diccionaris de català, llengua modesta, amb tota mena de llengües, algunes molt importants demogràficament, però també un diccionari català-hongarès, català-danès, danès-català, català-suec, català-finès, i Enciclopèdia Catalana editant i publicant tots aquests diccionaris